Es pot realment fer funcionar un motor de combustió amb aigua de la xarxa? Nosaltres som Ferran, Toni i el mateix Jordi. Estem cursant el segon cicle de grau superior a l'Institut d'Amposta i al mòdul de projecte hem decidit fer la creació d'una maqueta on poguéssim generar hidrogen mitjançant l'electròlisi de l'aigua. I així poder comprovar si un motor de, que antigament anava en gasolina, si es pot fer funcionar únicament amb hidrogen o amb altres combustibles. Una de les motivacions principals que tenim en realitzar aquest projecte era poder tractar problemes de l'emissió de gasos d'efecte hivernacle, ja que el canvi climàtic és una realitat i si no actuem possiblement no hi haurà marxa enrere. D'aquesta manera, creiem que és interessant estudiar el comportament de combustibles, com és el cas de l'hidrogen, que no generen ni contaminants ni gasos d'efecte hivernacle, i quins efectes produeix si es barreja amb combustibles fòssils utilitzats, com és el cas de la benzina. Finalment, us deixem amb un petit vídeo d'una de les primeres proves que vam realitzar engegant el nostre motor d'hidrogen al 100%.